No fa molts anys, era prou habitual trobar-se amb pastors d'ovelles als pobles de l'interior de la Ribera. Tous, que en un principi estava a la Canal de Navarrés, va haver de canviar d'ubicació i comarca en construir-se el pantà que porta el seu nom, abandonant les seues cases a canvi d'unifamiliars que s'havien de pagar també els touers i les toueres al nou poble de Tous, evidentment. Allí vivia Torcuato, un llaurador sense estudis, amb un gran cor, inquiet, emprenedor i amb molta afició per la lectura. El trasllat a la nova població li va canviar la vida i va decidir muntar una vaqueria on, amb l'esforç de tota una vida, aconseguir reunir 17 animals. Amb el temps, un bon dia va faltar, deixant la seva herència repartida entre els tres fills que havia tingut amb l'Antònia, que s'havia anat un any abans amb les següents instruccions. Vull que el major en quede la meitat de les vaques, el segon un terç i el més jove la novena part exacta. La vida no era fàcil i els descendents no es passaven d'acord sobre el repartiment de les vaques. Cadascú del poble es deia una cosa. Inclús el mestre pensava que era impossible portar a terme el testament perquè no es podien repartir així les 17 vaques entre tres persones i per això s'havia d'anul·lar el testament. A poc anaren posant-se nerviosos els tres germans, perdent la paciència i els bons costums fins a arribar a les mans, però tampoc era la solució. Estigueren sense parlar-se i procurant-se evitar-se pel poble, però tampoc era la solució. A la fi, el més menut pensà que podien anar a Fortaleny. Allí vivia un José, un home de coneixement, casat amb Carme, una forastera de Requena, a preguntar-li. I així ho van fer. Només a arribar, es reunirem amb ell i es va dir: «No us preocupeu, que la solució és breu. Vaig a deixar-vos una vaca de Montillo i l'afegireu a les vostres. Així tindreu 18 en total. Li donareu la meitat al major. Com teniu 18, li correspondran 9. Al segon, li donareu un terç. Com teniu 18, li correspondran 6 vaques. I el més jove rebrà una novena part. Com teniu 18, li correspondran 2. En conclusió, 9 per al major, 6 per al segon i 2 per al menut. Això fa un total de 17 vaques i, per tant, la que us sobre li la tornareu a Montillo». I així va ser. A sovint, perdem el temps amb discussions superficials, males cares, raconies, pujades de tensió, silencis inútils i en ocasions hi ha inclús qui arriba a les mans. I tots eixos camins no es porten enlloc en la pràctica i si ho fan, l'indret és desastrós. Possiblement un bon conseller i una bona reflexió a temps ens ajudaria a resoldre malentesos i equivocacions, respirar en el moment adequat, pensar en una situació agradable o en un passat positiu que hem compartit, es pot ajudar. És important valorar els que ens uneixen per damunt de tot allò que ens separa. I per què no? També les matemàtiques.